Benvinguts al nostre canal. Avui parlarem de la figuera, origen i ubicació. La figuera és un arbre originari de l'Àsia sud-occidental, però va arribar a Egipte durant l'època dels faraons i l'antiga Roma. Per això, segurament, es va introduir a altres punts del Mediterrani. Es creu que aquest arbre podia ser la primera planta domesticada, més o menys 1000 anys abans que el blat, l'ordi i les verdures. No és estrany veure créixer figueres esporàdicament en llocs rocosos o bé en murs antics. A casa nostra la podem trobar a molts indrets, fins i tot a silvestrades. Característiques. La figuera és un dels arbres més apreciats en els horts i jardins de poc reg. És un arbre de creixement ràpid i que tolera molt bé la poda i no necessita gaires atencions per donar una bona collita. Però cal tenir molta cura quan es pensi plantar una figuera, ja que les arrels són molt invasives. La figuera és un arbre amb l'escorça grisa i rugosa i pot aconseguir els 8 metres d'alçada, amb un tronc de gairebé 40 centímetres de gruix. En cultiu és una mica difícil trobar un exemplar que superi els 4 metres. L'esperança de vida és de 50 a 60 anys. La copa pot arribar a fer 3 i 4 metres i presenta unes fulles de color verd fosc. Creixen de forma alterna, les interiors més petites que les exteriors i que segreguen un líquid blanc irritant anomenat làtex de color blanc. Antigament es feia servir per combatre les càries i les berrugues. Floreix a la primavera i ho fa d'una manera molt curiosa. Produeix figues que en l'interior tenen floretes, les quals seran pol·linitzades. Més tard, a mitjans d'agost i setembre, tindrem el gran tresor, que és el seu fruit, les figues. Per cert, es poden consumir de moltes maneres. Quan mengem figues no estem consumint un sol fruit. En realitat estem menjant una flor invertida plena de centenars fruits secs, anomenats aquenis. Si puges a la figuera, les branques s'esqueixen amb facilitat. Per això es va inventar el sistema de collir les figues amb una canya. Ja els egipcis domesticaven micos per collir les figues, ja que les branques eren massa dèbils per suportar el pes de les persones. Es diu de la figuera que una branca pot calmar la fúria dels bous i que les seves fulles tenen propietats endivinadores, ja que si escrius una pregunta sobre una fulla, obtindràs la resposta depenent del temps que tarda en secar-se. No podem oblidar que les llegendes ja venen de lluny, Doncs recordem que Adán i Eva ja es van tapar les vergonyes amb una fulla. Bé, parlem de la fusta. Fals com la fusta de figuera. Ho hem sentit a dir. Tant en sentit real com en sentit figurat. La fusta de la figuera és de color blanc groguenc, tova i esponjosa, propensa a fer-se malbé i es trenca fàcilment. No es pot aprofitar per res, ni per mobles, ni per caixes, ni per cap objecte, i molt menys per llenya, perquè la seva combustió és altament tòxica i abrasiva, sobretot si no està seca. A l'antiguitat a França hi esmolaven gabinets i tisores. Què us sembla? Sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Penseu que el proper arbre parlarem del castanyer. Una cosa més. Si t'agrada el contingut d'Estimem els arbres, subscriu-te, activa la campaneta, comparteix-ho i, si cal, pots fer algun comentari. Bé, a reveure!